Puc comprendre les idees principals d'una informació clara. Puc descriure fets i experiències quotidianes de manera breu. Puc fer front a situacions comunicatives quan viatjo. Sí que pots. You can be one. Mireu, aquests són els nivells del marc comú de referència europeu. I aquestes 3 frases són competències del nivell B1. T'agradaria començar a ser un usuari independent? Tenim el curs que necessites. You can be one. A course to help you obtain the B1 certificate. Innovador, dinàmic i flexible. A course of 10 weeks that combines online content and classroom practice. Veus com ho estàs entenent? Before the class, study the content at home, and then go to class and practice. Face-to-face contact and feedback from your teachers. And now, we have the course you need. Do you want more information? You can find us at... Aquí comença el teu camí per ser un usuari independent. You can be one. Prepare for B1, el teu curs d'anglès.